motiu pel qual vaig voler quedar-me a Vic és perquè a part de ser una universitat petita i que entre tots ens podem conèixer, la ciutat també és una ciutat petita i ho tens tot a mà i és més fàcil moure't. L'hospital el tens al costat de la universitat pràcticament, la biblioteca també està molt a prop i això també et facilita a l'hora d'estudiar i de poder fer el teu dia a dia. Tinc família tant aquí com a Torelló, que és un poble d'aquí al costat, i a Ripoll, i això també ha fet que escolleixi abans Vic que Manresa, pel fet aquest d'estar més a prop amb la família. I no sols això, sinó que també a l'estar vivint a Tarragona, la comunicació parlant clar és molt millor d'aquí Vic que a Manresa. Vic és una ciutat molt petita, llavors ens aporta els avantatges d'una petita ciutat, que ens coneixem tots bastant, i a més, doncs, en aquest cas, la unitat docent de Vic era la que quedava més a prop del meu poble, jo soc de Calella, llavors bàsicament la vaig escollir per això. Doncs estic a Vic principalment perquè l'ambient m'agradava molt, el grup d'amics estava molt còmode i a més faig castells, estic tant a la Universitat de Vic com a la convencional a Sagals d'Osona i això va fer que triés de Vic directament. M'agrada la unitat docent de Vic perquè els docents s'impliquen molt en la meva formació i crec que són molt propers. Vale, pues yo me quedé aquí en Vic, primero porque fue una decisión así más conjunta entre los amigos, que es importante, y luego pues porque ya tenía todo aquí, toda la vida montada aquí, porque yo soy de fuera, yo soy de Zaragoza, ya tenía el piso, ya tengo todo conocido, ya el gimnasio, todo. Y no sé, lo decidimos así y al final pues aquí estoy y no me arrepiento la verdad porque, no sé, me han ido las cosas bien. También hice las prácticas en la Santa Creu y la verdad que me lo pasé bien, aprendí mucho, no sé, en general yo creo que Vic es buena opción para quedarse, ¿no? No me apetecía tener que acostumbrarme otra vez a otra ciudad porque vengo de lejos y ya había sido bastante acostumbrarme a una. Y después las prácticas también las hice en el CAP de Vic Sud y me gustaron mucho. Estuve de médico de familia y estuve muy a gusto. Siempre me ha llamado como el médico generalista y con la médico que estaba sabía tanto de tantas modalidades diferentes que me llamó mucho la atención. Es muy clínica, muy de estar con el paciente y estuve muy a gusto. Yo hice prácticas en la unidad de geriatría de agudos del Hospital de Vic y ante todo los dos tutores que tenía asignados me cuidaron muy bien en todo momento y la verdad es que la ciudad de Vic, no solo en el hospital sino con el Hospital Santa Creu y con el centro de Manlleu, la verdad es que tiene un nivel muy fuerte de geriatría, un nivel muy alto de geriatría. Jo vaig escollir un centre d'atenció primària, un CAP, i vaig estar al CAP de Folgueroles i la veritat és que quan vaig començar no sabia exactament el que anava, jo pensava que seria més aviat tot com molt rutinari i sé que em va sorprendre molt gratament amb la quantitat de coses que vaig fer. Vull dir, super recomanable i em vaig sortir supercontent. Les pràctiques les vaig fer a Manlleu, al CAP amb la doctora Vinc i també molt contenta, la veritat, ara repeteixo en les 5 estades que fem clíniques més i molt bé. I aviam si l'any que ve puc venir a l'hospital. Vaig fer pràctiques a l'Hospital de Can de Bànol, que en un primer moment pensava que estaria molt apartat de tot, de tota la comunicació, i bàsicament ha estat molt bé en el fet que han estat molt pendents de mi, tots els professionals, i hi ha moltes ganes d'ensenyar-me, i això és una cosa que es valora molt. El fet de separar les dues unitats docents també ha fet que hi hagi menys gent i, per tant, he estat, això, el que he dit, sol i és que ho he pres de tot. He tocat tots els àmbits que es podien tocar en aquell hospital, tant en interna com cirurgia, i això he pres moltíssim i realment jo hi tornaria a anar. I si ho he de recomanar, és totalment recomanable perquè són tots molt bons professionals. Jo les pràctiques les vaig fer a l'Hospital Universitari d'aquí de Vic i la veritat és que estic molt satisfeta amb les pràctiques que vaig fer perquè vaig estar a la part de pneumologia, vaig estar amb un equip fantàstic que es van encarregar que aprengués el màxim possible i a més no només vaig veure la part de respiratori sinó que vaig poder tenir la possibilitat d'anar a altres serveis, conèixer altres serveis
i acabar de fer unes pràctiques més completes. I tot allò que tenia dubtes, m'ho van resoldre tot superbé i podia anar a sessions clíniques, comités de tumors, alguna guàrdia. Jo vaig fer les pràctiques a l'Hospital Comarcal d'Olot, a la Garrotxa, i el vaig escollir perquè des del principi va ser l'hospital que més em va cridar l'atenció. I bé, jo ja havia estat de petita quan encara aquell hospital no l'havien fet nou, i, ostres, és un hospital doncs, realment que té una vida de 5 anys, té molts professionals molt ben formats i que em van atendre molt bé perquè realment jo i la meva companya vam ser les primeres estudiants en anar-hi, i llavors realment ens vam sentir, a part de molt acollides i molt estimades, que realment es van implicar moltíssim en la nostra formació, en que aprenguéssim moltíssim i en què traiéssim el major profit de les nostres pràctiques. Llavors vam poder estar al servei de medicina interna i si veiem que ens interessava alguna cosa més, doncs també la podíem tocar. I n'estic molt satisfeta i realment tornaria a repetir l'experiència.